Desposseït menjaré la calç del poble insenescent. Metzines en la boca em lleven tot coratge. Grans ales pels meus dits s'enduen tot l'amor de que em s'havia atès, de que em s'havia llort. No valen els calfreds que formen mon bagatge. Desposseït menjaré la calç del poble insenescent. Quan ja no escriu cap història i nocturnament hereta les despulles del fang. I la tardor del 35, és a dir, quan tenia 17 anys, Pedrolo deixa Tàrrega i s'instal·la a Barcelona, on es matricula a l'Institut Balmes. En aquella època és quan comença a escriure els seus primers versos, i sobre les seves vivències de llavors, l'autor, durant les converses que un dia, aleshores encara remot, mantindrà amb Jordi Coca, i que són recollides en un llibre titulat amb un interrogant. Però ara em passejo a poc